Em dic Maria Nin. Vaig néixer el 1926 a Vilassar de Mar, al carrer no sé. Els matins, em desperten, faig una mica a la mandra, llavors poso els peus a terra, em dutxo si en tinc ganes, i si no en tinc ganes no em dutxo. I ja està. Bueno, no està. No. La Míriam ens llegeix el diari, llavors ens diu endevinalles, i quan acaben les endevinalles ens posem a pintar. D'activitat, generalment, fan gimnàs, però jo no me'n faig, som molt gandula i no... Però fan gimnàs amb una nena molt maca. El bingo de tant en tant baixo, però no gaire, no. És que jo a les tardes faig ganxer. M'agrada molt la labor i pujo dalt a l'habitació, que m'agrada molt estar tranquil·la, i faig ganxer. I miro les plantetes que tinc al balcó, les rego. El menjar, que penses que a casa teva menjaries així? Ni pensar-ho. Diuen que és un hotel de 5 estrelles, però jo n'hi posaria 10. Això no ho graveu, Però s'està molt bé, sí. Trinidad, I also fear the situation is mighty queer, like the Yankee girls and native